El càncer de pulmó de cèl·lules no petites és el més habitual entre els adults i l'equip dirigit per la doctora Àngels Ginés ha investigat l'eficàcia d'una tècnica per determinar la situació i l'extensió del càncer en els malalts que ja han rebut radioteràpia inicial. Se sap que els malalts amb càncer de pulmó i ganglis en el mediastí positius, és a dir, amb tumor en els ganglis, que han fet radioquimioteràpia i que segueixen tenint tumor en els ganglis, el pronòstic d'aquests malalts no varia si superen o si no superen després del tractament. Per tant, es necessita una eina que després del tractament ens permeti saber això i seleccionar els malalts que han d'anar a cirurgia. La major part dels ganglis del càncer de pulmó estan al voltant del mediastí. El mediastí és la zona en el tòrax que queda entre els pulmons, el cor, la tràquea i l'esòfag. El que s'ha investigat és si fent servir aquesta tècnica es facilita l'anàlisi dels ganglis que hi ha al mediastí dels pacients i mostra si tenen metàstasi. I té la gràcia aquest aparell de que es pot posar una agulla per dintre, com si volguéssim fer una biòpsia, però l'agulla es veu en pantalla i podem punxar les lesions que estem veient, sapiguem que estem punxant realment en el lloc que toca i per tant podem tenir citologia, que vol dir la demostració de que amb cèl·lules de la malaltia que estem estudiant, i això és molt important avui dia o imprescindible en oncologia, perquè abans de donar qualsevol tractament de quimioteràpia o de radioteràpia amb algun malalt hem d'estar segurs que té un càncer i que no té una altra cosa. Aquesta tècnica té molts avantatges. És molt segura pel malalt, que s'estalvia riscos d'altres tècniques més perilloses utilitzades fins ara. No cal que ingressi a l'hospital ni que passi pel quiròfan i pot tornar cap a casa un cop s'ha acabat la prova el mateix dia. Els hospitals també els alleuja de les despeses d'una operació que a vegades era innecessària. El valor predictiu positiu, que vol dir la capacitat que té la tècnica per detectar metàstasis quan n'hi ha estat del 100%. Això vol dir que sempre que detectem metàstasis és veritat, vol dir que no deixem d'operar a cap malalt que podria obtenir benefici de la cirurgia, i això en aquest cas òbviament és el que ens interessa, no deixar d'operar algú que havia d'haver estat operat, i per tant en aquest sentit la tècnica és molt bona. Amb aquesta investigació es va demostrar que un 64% dels malalts van poder ser redirigits al tractament adequat, evitant proves més agressives que haurien suposat un risc més elevat per la seva salut. A més, en una quarta part dels malalts es va detectar que encara tenien metàstasi i que la cirurgia no els hagués aportat cap benefici.